Acabem de firmar el conveni amb el govern balear per fer el primer centre de crisi o centre d'atenció integral 24 hores a les víctimes de violència sexual, que és el primer centre que se faria a Mallorca, que és fruit de la llei 10/22 de garantia de la llibertat sexual i que per part del Consell de Mallorca consisteix en aglutinar tots els serveis que ja prestam en tema de violència masclista, violència sexual, i que compta amb el finançament del govern balear de 800.000 euros. Tot això s'emmarca dins el pla també de resiliència i de fons europeus i per tant és una bona iniciativa, una bona inversió que neix des de l'Estat, baixa cap a la comunitat autònoma i després arriba al Consell Insular i que permet enfortir els serveis que ja prestan des del Consell Insular. La nostra obligació és adquirir aquest edifici, però nosaltres anirem més enllà, o sigui, que diu també que la voluntat que té aquest govern actual, però que evidentment dependrà del govern entrant, és ampliar, reforçar aquest servei, arrel d'aquests recursos i d'aquesta inversió, reforçar molt més aquest servei. Jo vull posar en valor que en aquesta legislatura i en aquests darrers anys, des que el Consell Insular té la competència, s'han reforçat moltíssim els serveis i les polítiques i els recursos en polítiques d'igualtat i especialment en l'atenció a la violència sexual i violència masclista. El pressupost s'ha multiplicat per 9, hem estès atenció psicològica i jurídica a tots els municipis de Mallorca, hem ampliat serveis, com deia, les campanyes No hi punt, en definitiva tot un desplegament de serveis i polítiques que evidentment esperam i confiem que se mantenguin, però sí que vull manifestar la preocupació de que tot aquest tipus de polítiques se mantenguin i inclús se vagin ampliant amb el nou govern que entrarà. El govern sortint, el govern actual i sortint, ha estat una de les prioritats i una de les apostes, però sí que manifestam els dubtes i la preocupació de que amb el govern de dretes, que sempre, ja vaig dir l'altre dia, se someten als postulats de l'extrema dreta, pugui dur endavant tots aquests serveis. Aquest conveni que avui signam és una primera fita, una fita important, que s'hi ha fet feina durant molt de temps i que ara toca desplegar-lo. Per tant, nosaltres el deixarem signat i el que toca ara en el nou govern és desplegar-lo. Evidentment estarem vigilants perquè sigui així, perquè se compleixi, perquè se desplegui aquest servei important per Mallorca i també perquè aquests fons europeus, aquest projecte europeu en el final, en fons europeus, tampoc se perdin. Com deia l'altre dia, que també vaig fer una roda de premsa, estarem vigilants que no se perdi ni un recurs des que s'han aconseguit en aquests darrers mesos, des que hi ha tot aquest finançament europeu. Però sobretot també estarem vigilants a tot allò referent a les polítiques d'igualtat, l'atenció a les víctimes de violència sexual masclista, tota l'atenció psicològica, jurídica, tot el servei desplegats perquè no se retrocedeixi ni un mil·límetre, no se faci cap pas enrere, que aquests serveis quedin consolidats, ja que el Consell Insular té aquesta política, té aquesta competència i inclús vagi més enllà. Però evidentment, com deia abans, manifesta la meva preocupació davant el govern entrant degut a que està sotmès en els postulats o atrapat per l'extrema dreta i sabem quina és la ideologia de l'extrema dreta. Per tant, estarem vigilants el govern sortint, els grups sortint estarem vigilants a el que estigui passant.